Al Centre de Justícia Juvenil de Montilivi hi ha joves d'entre 14 i 18 anys en règim d'internament obert i semiobert, però a partir del mes que ve s'obrirà un nou mòdul i en aquestes habitacions hi haurà nois en règim tancat que no podran sortir del centre. Són els que tenen les mesures judicials fermes per delictes d'homicidi i violació, per exemple. En aquest centre hi haurà 10 noves places. Tindrem nanos en règim obert, en règim semiobert i règim tancat. No estan restringides 10 places, no són equivalents 10 places a 10 places tancades, en funció una mica de la situació dels nanos que tinguem. Amb aquest increment de capacitat, els 7 centres de justícia juvenil catalans passen de 302 a 337 places i s'ha hagut de fer perquè des de fa 3 anys ha anat augmentant el nombre de menors internats amb 76 joves, sobretot de nois vulnerables i desprotegits que viuen al carrer, sense vincles familiars ni formació. La majoria dels delictes d'aquests joves són robatoris amb violència i intimidació. Estàvem amb 283 interns, d'acord, i 109 eren menors no acompanyats, estrangers no acompanyats. Això, perquè fem càlculs, és un 38% dels nanos que tenim interns en els centres. Són joves que tenen tota una vida per davant i la nostra tasca és ajudar a recuperar-la. Aquest centre és un dels 5 preparats per acollir joves en règim tancat, que han de fer totes les activitats a dins. Aquí poden estar fins que compleixen 23 anys.